El pati de la Biblioteca de Can Salvador de la Plaça va acollir aquest divendres al vespre el concert d'estiu a la fresca de la coral Laetare. L'acte va ser introduït per la directora de l'equipament, Dolors Llevall, que va recordar que la iniciativa havia sorgit dels amics de la biblioteca. La coral, dirigida per Ignasi Fernández, va obrir el seu recital amb la invocació a Sant Jordi de Händel, amb text de Jacint Verdaguer. De fet, va ser l'única obra clàssica que en aquesta ocasió es va tocar, ja que el repertori va ser molt diferent a l'habitual. Va ser un concert d'estiu a la fresca i es van sentir temes més moderns i d'altres més populars, com peces dels Beatles, per exemple, el Hey Jude.